Som el grup de treball per la promotor de les Assemblees Ciutadanes Constituents. La nostra proposta és la d'obrir un nou procés constituent en la ciutadania. Creiem que després de tot aquest any de reivindicacions és força clar que no són escoltades les reivindicacions del poble i que se necessita crear un nou marc social i legal per definir un nou model polític i econòmic que doni solucions a tota aquesta problemàtica ciutadana. Ens adrecem al poble perquè considerem que és l'únic que té la capacitat en la seva pròpia sobirania de generar un procés totalment democràtic cap a un canvi real. La nostra proposta entra dintre de tots els drets fonamentals de les persones. És una acció, un tipus de proposta d'acció transformadora de la societat i volem deixar ben clar que és una revolució democràtica i pacífica, que un procés constituent és un element democràtic per al canvi social. Doncs amb la participació de tothom. Un procés constituent requereix això, que les persones s'impliquin, les persones a nivell individual. I els grups socials també es poden adherir, però no poden participar com a tals. Un procés constituent requereix això, que siguin els individus els que diguin la seva. També poden generar-se, i de fet és el nostre projecte, generar grups de promotors o grups de treball arreu de Catalunya i fora de Catalunya. Per què? Perquè només amb la base social associada amb assemblees és com es podrà debatre i es podrà ampliar l'abast de la proposta. Per què no parlem de partits polítics? Bé, els partits polítics són part del poder constituït. O sigui, com sabeu, la Constitució espanyola està enfocada cap al protagonisme dels partits polítics. Nosaltres la volem canviar, aquesta Constitució, evidentment. Per què? La considerem il·legítima, no és una Constitució que alguns poden opinar que en un passat havia estat un fruit d'un consens, però d'altres podríem opinar que ni en aquell moment va ser legítim. En tot cas, el que a tots ens engloba és l'opinió que a l'estiu passat la Constitució va ser deslegitimada absolutament en funció de la seva reforma que va posar pel davant de tothom, pel davant de qualsevol despesa, el pagament del deute i dels seus interessos. Com es pot implicar la ciutadania? Doncs, evidentment, prenent consciència del seu poder sobirà, el que recull la pròpia Constitució actual, la Constitució del 78, el seu article 1.2. El poble és el sobirà, ve a dir, no? Doncs bé, nosaltres ens agafem això i diem, d'acord, doncs ja que som el sobirà, fem una nova Constitució. El procés ja està endegat. De fet, va començar els primers debats a les assemblees estatals del 15M de l'estiu passat, però tot això va donar peu a una convocatòria d'una assemblea a Sevilla, dia 17 de desembre, i després, posteriorment, una altra a Cadis, també estatal, que va aplegar un munt de persones de tot arreu, de tot el territori estatal, i que, en tot cas, va donar per començat el projecte des del dia 17 de març. Fonamental, si volem canviar les coses, canviar el marc legal. I serà un procés constituent, ja ho està sent, basat en la igualtat, en la llibertat, solidaritat, o sigui, valors que tothom reclamem. Podríem afegir la cooperació, podríem afegir d'altres, solidaritat, ja s'ha dit, i sobretot de la democràcia directa. Hi ha exemples al món que estan funcionant perfectament, fa més de 100 anys alguns, a base de la democràcia directa, i ara amb les noves tecnologies encara és més possible això. Organitzem-nos en les assemblees ciutadanes constituents
i anem endavant, pas a pas, individu a individu, assemblea a assemblea. La propera trobada estatal serà a València a la segona quincena del setembre i allà esperem que tothom pugui, els que sentin i vegin això, doncs estiguin presents.